Narrativa catalana del segle XXI. 1. La narrativa catalana està en un moment dolç i d'equilibri entre l'eclosió i la consolidació. És rica i diversa en gèneres i registres i en els darrers anys ha guanyat mercat i projecció internacional. Mentre les veus més veteranes es consoliden, cada any apareixen veus noves i potents que amplien el terreny de joc. I és una narrativa que s'exporta. No paren d'augmentar any rere any les traduccions, cosa que fa que els autors catalans siguin llegits arreu i que participin de forma regular en festivals i fires internacionals. 2. És una narrativa que té molta diversitat geogràfica i moltes músiques. S'escriu des de punts molt diferents i molt allunyats entre si geogràficament. Les Illes Balears, el País Valencià, la Franja de Ponent, la Catalunya Nord, Andorra, en totes les varietats dialectals i d'accents, que són moltes, del català. 3. La capital, Barcelona, continua produint textos que la celebren, la critiquen, la canten, la viuen, fan d'ella una ciutat literària. Com a capital literària, Barcelona és la que acumula més activitats al voltant del llibre, més editorials, més llibreries, però també com a casa d'escriptors i escenari d'inspiració, que la col·loquen en les seves novel·les i immortalitzen així des de les famosíssimes Rambles fins als barris més perifèrics. 4. El pes de la tradició es fa sentir. Hi ha referents, sobretot del segle XX, molt reivindicats pels autors joves, que els reelaboren, els qüestionen, els repensen, els reescriuen, els continuen. Com que va haver-hi una forta interrupció i un exili per culpa d'una dictadura de 40 anys, la tasca de recuperació d'autors i obres encara és ingent i provoca resultats feliços, com relectures noves d'autors antics. 5. El conte ha gaudit tradicionalment de molta tirada. Ja sigui per herència de grans noms del segle XX que van practicar el gènere del conte amb assiduïtat, o per una certa tendència a la xutesa i a la ironia mesurada del caràcter català, la narrativa catalana és molt competent en la distància curta. Alguns dels contes estan tenyits d'un humor negre, misteriosament semblant al britànic o al polonès. Són històries tenyides d'humor negre que cerquen la peripècia insòlita o fins i tot l'absurd. 6. La literatura del jo, la memorialística i les narratives de records personals hi tenen un paper destacat. Com arreu del món, l'autoficció fa anys que prolifera, ja sigui en forma de llibres de memòries, llibres de records d'infantesa o confessions personals més o menys disfressades de ficció. 7. És una narrativa amb arrels que s'enfonsen a la natura. Hi ha força textos que celebren la vida tradicional lligada a formes atàviques i a vegades fosques que passen en llocs allunyats dels nuclis urbans. Novel·les que relaten les experiències personals de gent de ciutat que torna al seu poble d'origen o que arriben en un entorn desconegut on les coses no seran tan idíl·liques com semblen. 8. Hi ha vetes subterrànies i minoritàries que la fan diversa. Hi ha escriptors que defugen les formes convencionals, que reflexionen sobre el fet literari i veus que parlen des dels marges del cànon. La narrativa catalana té perspectives de gènere, de classe i d'orígens que s'expressen en tot tipus de formes, des de les més disruptives fins a les més convencionals. 9. Hi ha una generació jove d'escriptors que hibriden llenguatges. Són performers, pintors, músics, poetes i no només narradors. Les pràctiques textuals s'han barrejat amb altres arts, amb la música, amb l'audiovisual, amb la pintura, amb la performance. I el resultat són uns artistes joves que, a més d'escriure, protagonitzen espectacles dalt d'un escenari o organitzen exposicions on la imatge i la paraula van de bracet. 10. És una narrativa amb una bona orella cap allò que ve de fora. Com a part d'una cultura relativament petita, veu molt de les tradicions veïnes. A més, hi ha una abundància insòlita d'escriptors que també són traductors, cosa que provoca com a mínim dues conseqüències. Una atenció minuciosa i constant cap als canvis de la llengua i una altra, una bona via d'entrada de certes tendències internacionals.